Sí, feia vaixells de paper de diari. El diari no faltava mai a casa. Era un material que teníem molt a l'abast. Era una època que el material mancava, era la postguerra. Llavors aprofitàvem el paper de diari i aprofitant també que teníem un petit estany a casa, el fèiem navegar per l'estany. També els dies de pluja el fèiem deixar anar carrer avall amb el regarot d'aigua que baixava i a dintre de vegades hi posàvem una pluma, una fulla, un ninotet que fèiem amb paper de diari o un missatge perquè el trobés el que trobés el vaixell.